Benvinguts al primer Musicamp, que és el concurs de grups novells del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. Sabeu una mica el funcionament del concurs. A través de consumicions podeu votar els diferents grups. Dijous que ve, dia 3 de juliol, hi ha un altre concert a Tarragona. Aquest esperem que comenci a les 9 del vespre. I entre els 8 grups que estan seleccionats, 4 en cada concert, el grup guanyador serà el que tocarà representant una mica el Musicamp a l'acampada jove de Sant Celoni, que serà el cap de setmana de 11, 12 i 13 de juliol. Ja en tenim prou de ser un poble perdut, tenim prou de que sempre ens tapeu el sol. Ha arribat l'hora de saber per mi qui som, tenir els ulls tapats que ens oblidem prou. Presentar 25 grups del Camp de Tarragona, Penedès i Terres de l'Ebre. Penedès teníem el bon component del Camp de Tarragona de les comarques. D'aquests 25 grups en vam escollir 8, que són els finalistes, us els diré ara mateix: Contracop, Escatacrac i Trencasons, que han tocat abans, i Pòquers, que tocaran a Reus ara mateix. I a Tarragona dijous que ve, que ens toquem fusta, sí, no toquem mai i avalot. Aquests són els 8 finalistes d'aquest any. Només un pot ser el guanyador. He trobat tant a faltar cada vegada que entro en aquell bar una nit i per casualitat els va conèixer entremig del sol.